Una canonada s'ha romput a Sant Ferriol i ha provocat que aquest cotxe hagi quedat així com veus. Afortunadament, en el moment dels fets, no hi havia ningú dins del vehicle. Segons informat allà, l'avaria ha deixat sense aigua sa Casa Blanca. També han hagut de baixar la pressió altres barriades de la platja de Palma, el Molinar o el Coll d'en Rabassa. Ho noten, sobretot, els pisos superiors dels edificis. Bon dia. UGT amenaça amb una vaga de funcionaris si la delegada del govern impugna el pagament de la carrera professional. Sí, podria afectar 70.000 persones a les Balears. A més, Madrid adverteix que altres dos articles dels pressupostos de la comunitat podrien ser il·legals. Bo problema és l'augment de l'impost turístic als creuers i també el dret a la sanitat pública universal, inclosos els immigrants sense papers. La consellera d'Hisenda diu que hi ha un excés de vigilància sobre les decisions de la comunitat autònoma. I després de 3 hores de reunió, la Mesa de Salut ha aprovat avui migdia la convocatària de més de 3.100 places d'oposició. La majoria són d'infermeria. Els primers exàmens seran a l'octubre i ja amb el decret de català en vigor. I avui el Parlament debat la llei de memòria democràtica. Preveu la creació d'un registre oficial de víctimes en què també s'inclouran els infants robats. Inclou també un règim sancionador. Incomplir l'ordre de retirada de símbols franquistes a la via pública suposarà multes de fins a 150.000 euros. El nou pla d'ordenació urbana d'Eivissa obligarà que una de cada 3 noves construccions siguin d'habitatges de protecció oficial. També rebaixa el sostre de població, el fixa en un màxim de 77.000 habitants. Miquel Nadal accepta una pena d'11 mesos de presó pel cas Mincer. És un dels darrers casos de l'extinta Unió Mallorquina que arriba a judici. En aquest cas, pel desviament de 60.000 euros de doblers públics. Centenars de ciclistes circulen per les carreteres de la Serra. La temporada turística ja està en marxa i els restauradors de la zona esperen fer l'agost en ple mes de març. A Menorca, el torneig de futbol Mecap ha permès obrir hotels. Aquest grup de japonesos ha arribat avui de matí a Ciutadella després de 48 hores de viatge. En total, la competició concentrarà a l'illa prop de 3.500 persones entre esportistes i acompanyats. I una imatge ja tradicional de la Setmana Santa mallorquina. La reina emèrita Sofia va presidir el concert solidari a benefici de Projecte Home, que es va celebrar ahir vespre a la Seu. L'Orquestra Simfònica de les Illes Balears i la Coral Universitària interpretaren el Rèquiem de Verdi davant 1.200 assistents.